cada any. Doncs si us sembla, el que farem, procedirem a repassar les alineacions, els dos onzes del partit d'avui. Començarem amb l'equip local, amb l'Esport Club Granollers, que jugarà amb Lucas en porteria, defensa de 4, d'esquerra a dreta per Eric, Aleix, Luca de visitant, amb Sergi en porteria, el mateix esquema amb aquest 4-3-3, defensa d'esquerra a dreta per Aleix Gómez, Zenlu, Roger i Àlex, al mig del camp per Eric, Damià i David Gómez, i els tres davanters, Demba Ba, Dava Jao i en punta Dani Armasso. Per tant, repassades amb el xiulet inicial de la col·legiat, que ja encamina cap al cercle central d'aquest camp de la localitat de Granollers, els dos equips en filera que aplaudeixen els espectadors d'aquest partit de la divisió honor infantil primer i després de la divisió d'honor cadet entre el Granollers i l'Atlètic Segre. Veiem pinyes dels dos equips, la del Granollers sí que és una, doncs van saber aprofitar les seves ocasions amb aquestes imprecisions de moment. Ara atenció, aquesta pilota la pot recuperar el Granollers, es pot plantar dins l'àrea tot sol, el xut, fora! Doncs era el golejador la setmana passada, no? Que volia fer el quart gol en dos partits aquí. Evidentment ha estat de mèrit de la defensa gironina. Atenció a aquesta rematada i arriba el primer gol de la Granollers i precisament l'ha fet Marc. El quart gol en dos partits, ha connectat aquesta centrada precisa després de la sortida del córner, ha creuat bé la pilota, ha girat el coll i l'esfèrica que ha acabat de la porteria del Girona. Per tant, s'avancen Rafa, sí, els locals, s'avança el Granollers a 0 abans del minut 10 de partit. Una acció a pilota aturada on Marc, que no té força alçada, però ha connectat molt bé amb la pilota, ha girat bé el coll, ha fet un gest tècnic molt, molt precís. I dos equips que amb proposta ofensiva. Anem a veure ara com reacciona el Girona. Aridava a l'interior de l'àrea, gira bé, marxa d'un, pot canonar el xut, marxa fregant el pal esquerre de la porteria del Granollers. Ara s'ha mogut bé. Bona acció tècnica. En aquesta part esquerra i el xut massa creuat quan ja tenia davant el porter del Granollers, Lucas, que s'ha estirat del Girona. Ara el Granollers en zona defensiva, intenta tocar en curt, recupera Dava, la zona tres quarts, aquesta sí que és perillosa, el tornen a buscar, Dava a l'interior de l'àrea, la rematada i el gol de Dava, l'empat de la Girona, celebració al camp i també a la graderia, ara sí que l'han trobada a l'interior de l'àrea i per sota les cames del porter, doncs Dava ha pogut definir i situar l'empat del Granollers, que evidentment és uns centímetres més baix, però també té una bona envergadura. La passada a la punt de penal l'ha rematat precisament Dava, però era massa passada, no ha pogut girar bé el coll i ha sortit desviada a la dreta de la porteria. Yes. Ha tocat, però ha estat ben defensat per Luca, no? Que li ha obligat a fer la rematada en una posició més difícil per Dava. A l'interior de l'àrea es pot girar, Damià connecta amb la pilota, cau al terra, ara aquí providencial al central del Granollers. Bona aturada també del porter, serà fora de joc en el refús. Aquí la primera, el defensa central del Granollers, que també hem comentat abans, Aleix, i després bona intervenció. Molt bona. El defensa del Granollers pot intentar aquesta cursa d'Ava, interior de l'àrea, s'ha tirat bé el terra el jugador del Granollers, bona aturada i arriba el gol. El segon de Daniel. La Girona marca el dorsal número 11, marca Daniel amb aquesta jugada de Dava. Bona intervenció del porter del Granollers, però Daniel a boca de canó només ha hagut de posar el peu per situar aquest 1. Aquesta pilota que anirà cap a la zona d'ombra, que va guanyant terreny, no la pot pentinar cap jugador del Girona, la lluiten els dos jugadors, la pilota queda per Dava amb la cama esquerra i dona gol. L'àrbitre del partit dona gol amb aquest xut amb la cama esquerra de Dava, que ha fusellat la porteria del Granollers, una pilota morta. I ara la repetició aquí, Rafa, podrem veure's. Jo l'he vist de dins, molt justa, però possible pel porter del Granollers. Aquí tornem a veure la repetició, jo diria que sí que vota
a Granollers. Quan volca la jugada cap a la banda esquerra al Girona, pot entrar dins l'àrea, a la punta esquerra de l'atac, endarrereix cap al seu company, que posa la pilota a l'interior de l'àrea, d'esperó, pot arribar-hi Dava amb el cap, topa amb el porter del Granollers, però al final s'assenyala fora de joc. Per tant, posició avançada d'element amb domini i un resultat que diríem just del Girona, aquesta victòria per 1-3. Compte aquesta jugada, aquesta jugada Marc. Marc amb el cap, ha marxat desviada. Ha tornat a tenir Marc per posar-se tit. Hi haurà... demanen aquesta pilota. Ara sí, si és una jugada perillosa pot ser que deixi l'última, però assenyala per tres vegades el seu xiulet. Per tant, final del partit al municipal d'aquest carrer Girona de Granollers, amb el resultat de Granollers 1, Girona 3, en aquesta segona jornada de la Divisió d'Honor Infantil. Rafa, ha estat un plaer tenir-te en el dia d'avui. Ens veiem a la propera. El plaer ha sigut meu.